tots. Iniciem un exercici de meditació amb el qual el que farem és elevar, anar a buscar aquesta sincronització amb aquesta energia i omplir-se nosaltres en plenitud. Ser part d'aquesta energia i a més ser d'alguna forma com projectors, vull dir, agafem i transmitim. Fem tot una xarxa amb la qual potenciem nosaltres i el que ens envolta. I així, mica a mica, anirem omplint fins a l'últim racó de meravellosa energia amb la qual ens actualitzarà i ens connectarà amb el tot. Molt bé. Com sempre, busqueu un lloc tranquil, podeu estar sentadets, postura còmoda, esquena dreta, el més recta possible, sense forçar, els braços damunt de les cametes, en repòs, palmells de les mans mirant amunt, i el que vulgui estar-hi estirat, simplement s'estira, un lloc còmode, un lloc que si potser no ens molestin, parem els mòbils, ens estirem i fiquem les mans al costat, també mirant amunt. Primera part d'aquest exercici, treballarem una mica en concentrar-se i estar-hi en aquest moment present. És el que ens costa més perquè anem sempre molt liadetes en tot aquest entorn que tenim. Bé, el primer que farem és prestar la màxima atenció possible a com respirem. Omplo, agafo aire, amb l'aire agafo energia i és alegria, és amor, és vibració, a més de ser aire que necessitem per tot el nostre cos. I deixem anar tensions, problemes, càrregues, ens anem buidant, buidant. Tornem a inspirar, agafant aquesta vibració meravellosa amb l'oxigen que necessitem. Inspirem, parem i tornem a deixar fluixant-se. I seguim repetidament portant la nostra atenció amb aquesta simple respiració tan important i que no li prestem atenció perquè es produeix intuïtivament. Molt bé. Perfecte. Si ve algun pensament, el diluïm, el deixem que marxi, no li prestem atenció. Ara no interessa ni bons ni dolents. Estem treballant amb aquesta connexió, sincronització, aquí i ara, en aquell moment. Molt bé. Prestem atenció als nostres ulls. El primer que farem és, si voleu, encara no hem entrat del tot amb aquesta, estem fent una primera part d'adaptació, de reset i com també preparar-se per rebre i connectar i treballar amb aquesta energia. Bé, el primer que farem és prestar atenció als nostres ulls. Si els han d'obrir una miqueta, els obrim, mirem amunt, mirem avall, mirem a l'esquerda, mirem a la dreta, mirem avall, mirem a la dreta, mirem a l'esquerra,
mirem amunt. Mirem avall. Mirem amunt. Mirem a la dreta. Mirem a l'esquerra. Ara, com si volguéssim creuar els ulls i intentar veure pel damunt del nostre nas, l'entrecelles, buscant aquest sisè chakra, que ens imaginem que aquí ara tenim com un led, una llumeta, 2 o 3 dits del chakra, i amb la vista, amb els 2 ulls alhora, l'hem d'intentar mirar, aixecant la vista amunt, i ficar intenció de percebir aquesta llum blava amb un color blau fluixet, cel. Fiquem intenció en projectar, vull dir, sentir aquest blau. I ara ens imaginem també que on comença l'esternón, mirant cap a baix, tenim aquest hueco, aquí també tenim un chakra molt potent, seria el 5è chakra. Aquí ens imaginem una llum dorada. No és la que correspongui amb el chakra, ja veieu que estem una mica jugant amb les llums, però té la seva intencionalitat. I ara fem el mateix, creuem els ulls, busquem un centre, ens podem buscar un lloc amb una paret, amb un quadre que tinguem, amb una figureta, amb una llum, amb una espelma, que va molt bé. I ara baixem i intentem mirar aquest chakra amb una llum dorada, un led, en aquesta zona. És difícil perquè és més avall on la vista arribaria, però nosaltres fiquem la intenció. Que no ho veiem no passa res, hi ha moltes coses que no les veiem. Llavors l'han de percebre, han de sentir i ha d'anar cap a la maquinària interna a la vista, o sigui que el més important, el motor. Molt bé. Ara se centrem, portem l'atenció al mig, ulls normals, obrim, tanquem, obrim, tanquem, obrim, tanquem. I ara farem rotar, tot com si volguéssim anar seguint una circunferència mirant cap a l'esquerra. Anem girant, anem girant, anem girant, una vegada, anem girant, anem girant, anem girant, anem girant, anem girant, 2 vegades, tornem a començar, anem girant, anem girant, anem girant, anem girant, 3 vegades. Dona igual amb el lloc que comencem, si al mig, a l'esquerra o a la dreta. Hem d'intentar contemplar aquest seguiment. I ara farem el mateix a la dreta, cadascú per si sol. Vinga, girem a la dreta, una, gira a la dreta, 2, gira a la dreta, 3, ulls al mig, tancadets i sentint l'equilibri, l'harmonia, la preparació a rebre aquesta magnífica energia. Obrim ulls, tanquem, obrim ulls, tanquem, obrim ulls, tanquem. Molt bé. Mà dreta. L'obrim amb el palmell i treballarem amb el dit índex i treballarem amb el dit gros. És molt simple, farem aquesta respiració que també se fa amb el ioga i
com si ens pincéssim el nas. Només que respiro per la boca ara. Molt bé, deixem però aguantem aquesta pinça. Per tant, ara amb el dit índice tapo el costat de l'esquerra de la fossa nasal de l'esquerra. Inspiro i agafo aire pel costat de la dreta. Paro, aguanto, tapo el costat de la dreta i deixo anar l'aire per la fossa de l'esquerra. Inspiro per la fossa de l'esquerra, la tapo i deixo anar l'aire per la fossa de la dreta. A poc a poc, descomprimim. Tapo, agafo aire per la fossa de la dreta, la tapo i deixo anar per l'esquerra. Agafo per l'esquerra aire, tapo i deixo anar per la dreta. Ara, amb aquest dit que tenim al mig de la mà, se'l ficaríem amb aquest xacra que hem obert aquí a l'entresella, que el teníem projectat d'un color blau. Ara pensem que aquest blau agafa més intensitat, aniria cap a un color índigo, que seria el que correspondria amb aquest xacra. I ara amb el dit gros i amb el dit petit farem el mateix exercici amb les fosses. Aneu seguint-me. Tapem la dreta i agafo aire. Tapo la fossa de l'esquerra i deixo anar per la dreta. Tapo la dreta i torno a agafar per l'esquerra. Tapo l'esquerra i deixo anar per la dreta. Tapo la dreta i torno a agafar per l'esquerra. I deixo anar per la dreta. No tapo la dreta, sinó que ara agafaré aire per ella. Inspiro, tapem i deixem anar per l'esquerra. Tapem l'esquerra, agafo per la dreta, tapo la dreta, deixo anar per l'esquerra, tapo l'esquerra, agafo per la dreta, tapo la dreta, deixo anar per l'esquerra. Desfem, fiquem les mans en descans i prestem atenció a com respirem ara. Deixem que la respiració s'equilibri. L'aire el deixem anar per la boca. Ara pensem que el xacra coronal, el setè xacra, entra un raig de llum. Un raig de llum que ve del sol i baixa pel cap, il·luminant tot el cap, per tota la columna, com si sigués un fluorescent, i a partir d'allà il·luminant tot el meu cos d'una llum blanca molt potenta. I a través de fer aquesta respiració equilibrada, fico intenció, de forma conscient, de que equilibra també el meu cos. Equilibra els pulmons, equilibra el seu funcionament, el seu equilibri, harmonitzant-se amb aquesta energia.
i aprofitant me connecto amb l'energia pare, amb el sol. Ara porto l'atenció al segon chakra, treballarem amb els seus colors al taronja, i amb aquest chakra imaginem que surt un tubo de llum que es projecta i baixa directe cap a la capa de la Terra buscant el seu nucli, buscar el seu cor de la Mare Terra. Anem baixant mica a mica i ens anem connectant. Anem buscant percepció, anem buscant què sentim. I amb això ens protegim, ens equilibrem i rebem energia, per la qual estem en plena preparació. Ara imaginem-se que tot nosaltres es crea una gran burbuja a la nostra aura que ens rodeja i aquesta burbuja es converteix en un color platejat. I nosaltres ens trasllem allà dintre amb una inspiració, plaf, com si estiguéssim allà. La burbuja comença a tindre moviments, comença a girar damunt avall, agafant força, però nosaltres no ens belluguem. Ara es crea una altra capa per damunt de la dorada. Perdoneu, per damunt de la platejada una capa dorada. Una burbuja una mica més gran. I aquesta comença a girar de l'esquerra cap a la dreta. Agafant també una gran força de giro. I nosaltres estem allà al mig, equilibrats. Rebem aquesta energia com si siguessi un pal que ens atravessessi, connectant amb la connexió de la Terra, i l'altra més enllà, venint de la llum del Pare, Sol. Ara, amb tot aquest gir, ens començarem a bellugar amb la part energètica, amb la part astral nostra, en la qual ens anirem elevant, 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 elevant. Un cop s'elevem una miqueta del terra, estem en suspensió, aquestes forces que estan girant ens aguanten. Anem a fer una petita mutació. Per tant, en aquest moment, com si siguéssim una crisàlida, fem el que si siguéssim d'un cuc passaríem a ser una papallona. En aquest cas de fer una papallona seria un ser humà alat, com un àngel o un arcàngel. A mesura que anem sentint que de la meva esquena, per la zona dels omoplats, van sortint unes ales. De moment estan aquí encollidetes, però anem sentint que és com un escut que també ens protegeix. Tanquem amb les ales i quedem protegits. I allò va rodant, estem en suspensió i de cop i volta va desapareixent aquest globo que estem i nosaltres anem desplegant unes meravelloses ales. I ens aguantem. De moment ens aguantem. Encara no iniciem el vol, però tampoc toquem el terra. Energèticament estem allà amb les ales, observant, sentint, que meravellós és. I ara sí, que mica a mica
anem aixecant una mica més de vol, pujant a uns 2 quilòmetres d'alçada, 2,5. Anem a buscar per on estan els núvols. Pugem damunt d'aquests petits núvols i veiem el sol. Que meravellós! Sentim la connexió amb la Terra. Que meravellós! Sentim la seva gravetat, com cada vegada hi ha menys pressió gravitatòria. I ens sentim amb una llibertat increïble. I comencem a observar al nostre voltant. Baixem una miqueta dels núvols, anem baixant més cap a la part de la Terra, sota els núvols, i anem observant tota la meravellosa creació i també, per alguna part, la no creació, sinó la feta per nosaltres, grans edificis, zones molt industrialitzades. Però nosaltres fiquem el pensament de que tot es pot equilibrar. Tot han de guanyar més zones boscoses, han de reduir o d'alguna forma adequar en tecnologia més sostenible aquestes zones industrials, el més respecte amb el nostre entorn. I anem tombant, anem passejant, passant pel damunt del mar, veiem els vaixells que contaminen un muntó, veiem els avions com contaminen, i nosaltres fiquem propòsit de que tot això es pot millorar. Tenim suficient tecnologia per buscar aquesta convivència o aquesta adequar amb aquest entorn més sostenible. I ara fiquem intenció en buscar algunes antenes potentes d'aquestes que hi ha, amb el qual va l'internet i també la telefonia. Ens apropem. Ara som blancs, som puresa, però abans de contactar o apropar-nos a algun artefacte d'aquestos, ens blindem amb una armadura platejada i amb un aro d'energia molt radiant, tipus color entre el sol, blanc, una miqueta molt potent, amb un disco que ens envolta tot. I ens acostem cap a una antena d'aquestes. L'observem i fem el pensament. Quantes persones avui hi ha enganxades a la xarxa? Que meravellós seria si nosaltres projectéssim energia, molta energia, i això es poguessi també d'alguna forma arribar a tot arreu, encara que la gent no ho reconegui, i passessi d'una forma invisible, no detectable, i poguessi influir en totes les persones que estan connectades a la red, que és quasi la totalitat. I obrim aquest canal de llum, el qual fiquem aquest propòsit i enviem des d'aquesta part que estem energia. Cadascú com senti, podem enviar amor, perdó i sobretot molta llum. El que estem sentint, aquesta connexió amb la Terra, amb el Sol, amb la Lluna, l'estem enfocant amb aquesta antena. I fiquem intenció de que això és d'alguna forma molt sutil i arribarà a tot arreu i no serà detectable. Ens anem allunyant d'aquest punt, amb aquest ceralat que estem, anem aixecant-se, ens anem separant d'aquestes antenes i anem pensant que meravellós seria que això hi arribés a tothom, fins a la foscor.
que la foscor baixi cap al seu equilibri respectant la llum i la llum respectarà la foscor. I anem apartant totes aquestes persones que influeixen en por, totes aquestes persones que de forma conscient empleen l'eina de la por i de la foscor per treure benefici i fer mal a uns altres. Això ho hem d'acabar, i ho hem d'acabar cada vegada sent més forts i pensem que el que projectem amb intenció, en un estat que estem de meditació i projecció, podem fer molta cosa. Seguim allevant-se. I ara aquests aros platejats desapareixen i projectem uns aros dorats, molt potents, una armadura dorada que ens protegirà perquè ara sortirem de lo que seria del camp gravitatori de la Terra i aniríem cap a l'espai, molt a prop de la Terra. En si buscaríem un punt entre la Lluna, la Terra i el Sol. Anem sortint, ens fem com si siguéssim una bola, recollim les ales i ara ens projectem amunt. Anem veient que meravellós és aquest planeta i ens situem en una part entre la Lluna, la Terra, però també tenim el Sol que s'encara cap a nosaltres. I observem aquest meravellós planeta blau que diuen per la seva quantitat d'aigua. Gràcies a l'aigua hi ha vida. I des d'aquest punt li enviem molt d'amor. Ens amplifiquem com si siguéssim antenes que agafem energia, plasma o energia del Sol i l'enviem cap a la Terra des del seu nucli, que estem connectats a totes les capes pel damunt i més cap a les capes de dalt, cap a l'aire. I l'omplim de molt amor. Ara estant en aquest punt hi ha moltes més energies i reclamem, demanem que si aquestes energies ens volen ajudar a fer aquest meravellós exercici, perquè si la Terra funciona és una part d'aquest gran conjunt. Per això que no es pot acabar mai la Terra, abans ens eliminarien a nosaltres i salvarien el que seria aquest planeta Gaia. Però nosaltres creiem que podem conviure tots d'una forma més respectuosa. I ara deixem que aquests sers ens envien energia, ens envien coneixement i també el projectem cap a nosaltres, eminentment, per aprendre cada vegada ser més coneixedors i més respectuosos, i la projectem també cap a la Terra, cap a tots els seus habitants. Dona igual llum que foscor, enviem energia per tot, buscant aquest equilibri i aquest respecte. Sortim d'aquesta burbuja que han fet de color dorat i amb aquestes ales que tenim ens mantenim. Però seguim amb aquesta samo verd d'aquesta esfera, però ens quedem amb l'armadura dorada. En el qual, quan el Sol reflexa en nosaltres, es projecta moltíssim més amb la Terra. Però com una energia que penetra per tot arreu. Saludable, per sanar, per curar, equilibrar aquest moment. I aquests sers ens ajuden facilitant-se energies, coneixement, tecnologia. I nosaltres el que fem és com pantalles que reflexem per aquesta energia, aquesta tecnologia, aquest coneixement que ens envien, arribi justament a les persones com llavors que puguin treure un positiu equilibrat i pel bé, no per la destrucció. Donem moltes gràcies
aquestes energies o aquests sers que s'han ajudat. Tornem a amagar les ales i tornem a aquests aros que ens fa tornar com una esfera i anem baixant cap a la terra. Hem introduir-se cap a dintre, ja baixem molt més pel damunt dels núvols, ens desfem d'aquesta protecció dorada i els aros que ens envolten de color platejats venen cap a nosaltres i despleguem les ales i seguim baixant. Seguim baixant. Fins a arribar a aquest espai que estem en descans. Surt la meva energia o el meu astral d'aquesta burbuja i s'acopla amb la totalitat del meu físic. Faig unes quantes inspiracions més conscients i sento com tot s'equilibra. Obro un gran canal a tota aquesta informació per poder treure el major profit i impartir-la a qui també la pugui aprofitar. Ja marxa aquestes rotacions, aquestes burbujes que teníem. Quedeu cadascú de vosaltres amb altres i ara simplement passem a fer una relaxació. Quan acabem la relaxació jo tocaré una mica els cuencos i el que vulgui incorporar-se, Judran Espata s'incorpora i el que vulgui seguir estirat i gaudint, doncs segueixi. És molt important que mai s'aixequem de cop. Si estem assentats no és tanta, ens podem aixecar més ràpidament i si estem estirats han d'anar una miqueta més a poc a poc. Molt bé, doncs entrem amb aquesta relaxació, podeu buscar una postura més còmoda, jo pujaré una miqueta més la musiqueta. Podeu buscar-se un paisatge, podeu sentir-se en una zona que tingueu que s'agradi molt, sota un arbre, a l'aigua. Busqueu un lloc agradable, sentiu-se en aquell lloc i deixeu que aquestes energies treballin amb vosaltres, sigui per la part de sanació, de coneixement, de connexió, de perdó, d'amor. Deixem, no ens preocupem, disfrutem.
Molt bé. El que el vulgui anar incorporant, es pot anar incorporant a poc, es freguem les mans, sentim els peus, sentim tot el nostre cos com se va activant, fem un massatge per tot el nostre rostre, ens prestem atenció a que magnífics som i solament volem estar connectats amb el que ens toca, amb aquesta gran energia. I el que quedi en relaxació es queda tranquil fins quan cregui. Jo tocaré una mica el cuenco per despedir-se i faré 3 oms. Namaste, univers. Ara farem 3 oms. Inspirem, agafem aire. Om. Inspiro, agafo aire. Una altra vegada més. Inspiro. Namaste, univers. Namaste per totes vosaltres, per tots vosaltres. Fins una altra.